De nou a l'Ajuntament de Penelles, a l'alcalde, i el que voldria fer és, primer de tot, és donar-li a l'alcalde una placa commemorativa i amb senyal d'agraïment cap a tot el que estem fent conjuntament. I senzillament amb la festa per començada passo la paraula a l'Eloi, alcalde de Penelles. Bé, bon dia a tots, presidenta del Consell Comarcal, alcaldessa de Bellmunt, Tomàs, Mireia, senyor Vallverdú, esposa, i bé, tots els que ens trobem aquí, de tots els pobles. Agraïm en nom del poble de Penelles, però que també sou vosaltres, aquesta placa de reconeixement. I a mi sempre m'agrada dir que és un privilegi que el Castell del Remei, dels motius històrics que aquí va el Raimon, que segur que molts no us podrien explicar, però que pel que sigui pertany dintre del municipi de Penelles, però que és patrimoni de totes aquestes terres de la plana d'Urgell i que formen part de tots, perquè aquí mirant hi ha cares, no us diré perquè me'n deixaré de tots els pobles per aquí al voltant. Donar-vos la benvinguda a tots al nostre terme municipal, però ja ha dit el Tomàs en el Castell del Remei. Agrair també moltíssim la presència del pregoner d'honor i al qual li passo la paraula perquè ens faci aquest pregó del Castell del Remei. Moltes gràcies a tots i que tinguem tots una molt bona festa major. Benvolguda família Tomàs, Mireia, senyor alcalde, senyora alcaldessa, senyora presidenta del Consell Comarcal, audiència tota. Hi hauria moltes coses a dir sobre el Castell del Remei. Enyorem la presència del pregoner de l'any passat i historiador del Castell del Remei, Jaume Mateu, que no pot ser aquí avui per raons de força major. En la distància el saludo. El 1214, Valeri Serra i Boldú publicava la primera edició del seu calendari folclòric de l'Urgell, que és un aplec dia per dia de totes les festes, commemoracions, patrocinis i naturalment santoral de l'any, per tot l'Urgell. Urgell que ell entenia com era tradició d'una manera molt ampla, com tota la plana que s'estén de Lleida cap a Llevant, prenent també part del nord i del sud. Potser és el moment de dir que el terme Urgell, i és un problema que he tingut sempre jo, ha estat utilitzat durant segles amb diverses aplicacions. Per exemple, el bisbat de la Seu d'Urgell i Andorra és bisbat d'Urgell. L'Urgell era un important comtat de límits amplíssims, va jugar un gran paper durant la Reconquesta, que de nord a sud barrava una mica el pas del comtat de Barcelona. Urgell, per a molta gent, vol dir encara tota la terra plana, que va des de Cervera fins a Lleida. La meva família i coneguts de la vall del riu Corb parlen de l'Urgell com allò que es veu allà baix, verdejant. Ells pertanyen també a l'Urgell, però l'Urgell secaner. El 1932 va fer un primer projecte de divisió territorial segons comarques que no van trobar els límits possibles de l'Urgell. Després va ser per a molts, d'una manera general i difusa, la terra regada. I això era degut, com he dit adés, al fet que una bona part de l'Urgell és de secà i els seus habitants per tradició es consideraven segarrencs. Aneu a Guimerà i us diuen això és Urgell. Ai de Déu! d'un aspecte segarrenc. Finalment, la creació de la comarca del Pla d'Urgell ha augmentat aquesta mena de confusió de nom i concepte. Vull dir que Pla d'Urgell correspon a la denominació d'una porció de terreny reduïda, mentre que en dir Plana d'Urgell ens referim a molt més territori. I la pregària a la Verge del Remei, escrita per Esteve Sunyol i preciosament musicada per Lluís Millet, expressa aquesta amplitud en 3 estrofes.
Gireu vostres ulls, Regina, apiadada, sobre la plana d'Urgell. A vos prega i sospira ben confiada tota la plana d'Urgell. I vingui la gràcia de Déu ben abundosa sobre la plana d'Urgell, la plana. En la seva descripció, Valeri Serra i Boldú, sempre basant-se en el sant oral, feia constar com a vinculats al Castell del Remei pobles d'altres comarques que no eren Urgell. De fet, avui dia el títol de la seva obra podria molt ben ser Calendari folclòric del Ponent. Valeri Serra havia nascut a Castellserà el 1975 i treballà de periodista i publicista tota la vida. Eren especialment llegides les seves cròniques de l'avantguarda. I la premsa comarcal, de la qual destacarem per l'interès que té per a nosaltres la fundació i direcció de Lo Pregoner d'Urgell, juntament amb el calendari, dues joies de la bibliografia comarcal. Lo Pregoner, editat a Bellpuig, es publicà en català des dels orígens. Passà obligatòriament al castellà durant molts anys del franquisme, amb el nom de El Heraldo de Urgell, i continua avui amb el seu nom autèntic. Era a l'origen una revista de petit format on es donava notícia dels pobles d'Urgell i també, com amb el calendari, s'escapava una mica cap a la Segarra, la Noguera, les Garrigues i la Conca de Barberà. Jo havia vist en exemplars dels anys 20 del segle passat notícies de Ponts o de Miraixa, per exemple. A més de notícies, hi explicava els problemes que tenien els pobles, camins, portada d'aigües, collites, festes celebrades i també xafarderies. A banda de consells sobre conreus, plagues i tractaments, adequació de sembres i treballs al camp. Tots els pobles de la plana, com és comprensible, hi figuraven esmentats, i a tots arribaven, com el Patufet. El segon diumenge de l'octubre, aquell any 1914, caigut en l'11è dia del mes, com precisament aquest any passat, 2015, dona notícia de la festa del Castell del Remei i transcric en el seu català d'aleshores. 11 diumenges, Sant Geni soldat, Sant Caní cavat, Sant Plàcid soldat que es venera Guissona i la Mare de Déu del Remei. El segon diumenge d'octubre celebra la festa major al Castell del Remei, enclavat en el Pla d'Urgell, que té per patrona a la que ho és també de la Celestial Orde de la Santíssima Trinitat i Redempció de Captius. Com el Castell del Remei, propietat dels senyors fills d'I, per Ignasi Girona, està sota la direcció de l'eminent agricultor don Ignasi Girona, aquest era el fill. És un model d'explotacions agrícoles. Aquí hi ha acudit gent de totes les edats dels pobles de Fuliola, Tarròs, Boldú, Castellserà, Penelles, Bellcaire, Riola, Bellverd, Barbens, Ivars i altres més llunyans. Després de la funció religiosa de la tarda, se veu la gran generació que cada any ve a la festa major de la Torre del Bisbe, 1914, com vulgarment ha vingut anomenat Urgell, la finca del senyor Girona, perquè totes congreguen una de les places per a presenciar el ball que s'hi fa, que per dir sort no té res de típicament catalanès. I aquí s'ha parlat. Ignoro si Valeri Serra plasmava xotis o el simple agarrau, o hauria preferit només sardanes. Després afegeix que la devoció al remei és la més estesa a Catalunya després de la del Rosell, i posa com a exemple els monjos coigs que se li han dedicat. Puc afegir que dedicades a la Verge del Remei hi ha una trentena d'ermites i santuaris a Catalunya. Ara no comptem els altars parroquials, esclar. Remei és una paraula agradable i d'origen claríssim. En llatí, el verb mederi vol dir curar. Med. Té el núclid med, que també dona mèdic. I amb la partícula re al davant ens donarà remedi, remei. No fa pas un segle la gent no anava a l'apotecari a buscar medicines. I doni'm un remei per... Parlaven de remeis. Així doncs, no és estrany que hi hagués des de molt antic, al segle XII, la Verge del Remei, que un papa al segle XV va fer patrona dels frares de la Trinitat, els trinitaris. El Castell del Remei, per raó de la Verge, encara té la creu dels trinitaris en diversos llocs i als taps de les ampolles. Ni cal dir que una festa major, qualsevol festa major, de les de començaments del segle XX, no té gran cosa a veure amb la de 100 anys després. Quan Valeri Serra escrivia, havia tot just començat la Guerra Gran, o Primera Guerra Europea. Per damunt de la nostra societat havia de passar encara el núvol de tempesta i foc de dues guerres més. La civil espanyola i la Segona Mundial, de les quals ens temem
que les conseqüències directes van ser més funestes per a nosaltres en els episodis de la guerra del 1936-39, que va causar a més de mig Espanya i a tot Catalunya milers i milers de morts, destruccions, venjances i represàlies, exilis i desunió entre famílies. Les generacions actuals han d'informar-se de tot això en llibres, documents, gràfics, però els que les van viure en directe en tenim una perspectiva tota dolorosa. Un detall. Per una excursió en bicicleta, un amic meu, adolescent, tot just acabada la Guerra Civil, va veure el Castell del Remei, encara sota els senyals del decaïment i la desfeta. S'hi veien els carretons dels operaris que començaven a reconstruir el castell, afectat per l'explosió del polvorí de 1939, i reomplien les trinxeres que els combatents havien deixat obertes. No feia l'efecte que aquí hi hagués vida. Prou evident era que l'explosió de 1939 acabava de deixar malmès allò que havia estat digne d'admiració i que ho torna a ser, i crec que més ho serà. Però en l'atmosfera d'immediata postguerra, el conjunt era un viu retrat de la prostració del país. Després, a banda de la reconstrucció de la part derrocada del castell, i un dels elements que contribuïa a vestir, com si diguéssim, el conjunt, va ser anys després, prop de la data en què el canal passava a la comunitat de regants, l'edificació del santuari, que alguns anomenen capella, i que afegeix a la seva línia mediterrània, germana de temples com d'altres de la costa, penso ara en S'Agaró, la contribució noucentista de Josep Obiols i les seves excel·lents pintures murals. Castell del Remei és per a molts un nom màgic, encara que no l'hagin visitat. Hi ha persones que només han vingut al restaurant o a un casament o bateig, d'altres de pas en excursió, en visita a la botiga i poca cosa més. Però tanmateix, aquestes instal·lacions en conjunt tenen un reclam, un doble reclam. Primer el nom. El nom s'ha estès des de fa 2 segles entre la ciutadania i fins a cert punt forma part del tresor popular. Què us diré? Com ho podria ser el dam de Núria o del Sant Crist. I segon, el reforç i bona raó publicitària que li donen els vins. Els vins. I del meu record més antic, la camomil·la o camomilla o licoret d'herbes de la casa, del qual em deixaven tastar quan era un nen, una culleradeta. Una festa major al mig del camp és una mostra de color i això no li ho treu ningú. El Castell del Remei és una unitat de producció que avui compta amb una bona quantitat de persones que en depenen, avui i sempre. Això equival quasi a un poble, encara que no tingui forma de poblat, i queda justificat que faci la seva festa major cada any. De fet, podria haver estat un poble i en certa manera tenia consistència els anys que es va organitzar com a colònia agrícola, amb habitatges, i escola, i mossèn. Talment feien les colònies fabrils. Allò no va durar, però com que apleguem gent cada any, el que durarà és la festa major. El primer indici de l'encert de celebrar-la és l'acceptació per part de la seva adscripció administrativa, el municipi de Penelles, d'aquella realitat i la plena cooperació que li ofereix. És obligat felicitar l'alcalde i corporació per mantenir viva aquesta cooperació. De fet, durant uns anys, l'antiga festa major semblava haver quedat oblidada o que no tenia importància, és que és un. Però recentment, qüestió dels darrers anys, gràcies a la iniciativa dels actuals propietaris, s'ha instaurat de ben nou amb bon criteri i aplaudiment general. Si bé ho mirem, una de les tradicions sòlides de la terra catalana, des de l'Empordà fins a l'Ebre, són les festes majors. I el Castell del Remei, encara que no sigui ben bé un poble pròpiament dit, és una unitat de producció, una entitat amb correu propi, un centre de treball amb intenció de perdurar en el temps. Per a les generacions més joves crec que és interessant informar que en aquest territori, més o menys amb l'extensió que té ara, ja hi havia activitat agrícola i ramadera des de molt antic. El pedestal funerari romà en pedra, que es troba a la primera sala dels cellers, és un monument a la memòria d'una dona anomenada Atília Luquila, de l'època romana, i segons totes les fonts d'informació consultades per l'autor de la història del castell, Jaume de Teu, existia en aquell temps, segle II i III de l'era cristiana, una parcel·lació de la terra
I una finca en aquestes terres devia ser una de les parcel·les primeres reglamentàriament establertes, de 50 hectàrees de superfície, que poc més o menys atorgaven els romans a cada parcel·la, que amb més terra afegida o restada, segons quin era el propietari a cada època, constitueix actualment la suma de finques que formen el castell del Remei. Serra i Baldú parla de la Torre del Bisbe, detalla la propietat amb aquest nom, i obeeix el fet que una bona part de la superfície, durant un temps, pertanyia al bisbat de Solsona i una altra part a l'abadia de Poblet. A partir de 1835, les finques propietat de l'Església foren secularitzades i es vengueren a qui les podia comprar, és a dir, les subhastaren. L'Estat subhastava les finques que eren innombrables, que havien estat propietat de bisbats o ordes religiosos. Fora de parcel·les de pocs jornals o hectàrees, les finques extenses com aquesta, que va arribar a tenir passo de 1.000 hectàrees, només les podien adquirir les grans fortunes, amb capacitat, a més, d'explotar-les i d'engrandir-les, perquè comprar una finca i deixar-la pràcticament erma, això ho saben fer perfectament, sobretot al sud. Això va passar a l'anomenada Torre del Bisbe i al seu primer propietari modern, Ignasi Girona, nascut a finals del segle XVIII a Tàrrega, resident després a Barcelona i al qual van seguir, fins fa només 20 o 25 anys, els hereus i successors de la família formada per ell al llarg dels segles XIX i XX. Tots els Girona, pares, fills d'ells, van protagonitzar múltiples activitats industrials, tant metal·lúrgiques com ferroviàries, tèxtils, agroalimentàries, també comercials, de borsa, de crèdit, d'exportació. Alguns vivint lluny d'aquí, però tots van aplicar el seu enginy, innovacions i inversions a la finca de la Torre del Remei, com en va dir el primer Ignasi Girona, i Castell del Remei, quan modificaren la torre i edificaren el castell a imitació de les fortaleses antigues per a residència. Diem doncs que la Torre del Remei es va transformar en castell quan van edificar la gran residència amb la forma exterior d'una fortalesa, però l'apel·latiu del Remei obeïa a la devoció que el primer del Girona tenia a la Verge d'aquella advocació. Devoció intensa que li venia de petit. La seva família mantenia i patrocinava l'altar de la Verge del Remei a la parròquia de Tàrrega. Un cop adoptat el nom de Remei, al castell hi hagué una capella, a dins del castell. Més tard, passada la Guerra Civil, va fer-se més visible i pública la subsita devoció amb l'edificació de l'elegant temple santuari del Remei a tocar del castell. Cal subratllar que amb la mateixa intensitat i voluntat de donar relleu al nom de l'empresa localitzada aquí, els Girona van ser fidels al culte a la Verge. Al llarg dels segles, aquestes terres han estat objecte d'explotació, amb masos des d'antic i conreus diversos. I amb el Girona, des del primer moment i cada vegada amb més intensitat, la dedicació sempre a l'avantguarda dels avanços tècnics de la vinya i el vi. Pensem que la veritable massa de producció va venir amb el canal d'Urgell, impulsat ja pel primer Girona, ara ja fa poc més de 150 anys. El canal era una necessitat i se n'ha estudiat la història dels projectes anteriors. La titularitat del canal, que corresponia a una societat on sempre hi havia representació d'aquella família, va passar a mans de la comunitat de regants a meitats del segle passat. I entre el públic que assisteix avui aquí hi ha de segur persones que recorden el fet. El canal va canviar el rostre de les terres urgellenques. No ens podem imaginar avui com era el Pla d'Urgell, vull dir l'extensió de terra des de Tàrrega fins a les portes de Lleida durant els segles que fou secà. Era un secà absolut i la producció agrícola molt minsa, perquè, com sabeu, aquí poca aigua del cel. Aquesta terra feia cereal i la Catalunya oriental, capital Barcelona, es refiava de dues fonts de blat econòmicament, Sicília i l'Urgell. Sobretot d'aquest darrer que el tenia més prop. Però que sovint l'Urgell no produïa. Aquí per natural hi plou poc i ens hem d'imaginar què devia ser haver de dependre de la pluja. El refrany ja diu, encara que caiguin gotes, mai no cauen totes. Jo soc autor d'un llibre amb el títol Però plou poc. D'aquesta constant sequera, Barcelona i entorn en patia, perquè no arribava prou blat, però en patia molt més l'Urgell mateix. Ens queden testimonis escrits
dels que van sofrir els llargs eixuts i la misèria que s'excedia sobre aquesta terra. Malgrat tot habitada, perquè els pobles i masos hi eren. Hi ha un dietari escrit al segle XVI, Oia i Bars, on l'autor, Joan Pere Segarra, quasi una ironia, explica en detall l'escassesa de recursos i de collites amb xifres dels resultats miserables. Dos caputxins dels que van anar de missioners a Venezuela al segle XVIII descriuen la fatigosa i extenuant marxa que van haver de fer a través d'una immensa planura d'aquella terra. I un d'ells, que era de Mataró, escriu: aquell desert era quasi com els plans d'Urgell. Quan es va inaugurar el canal, encara es va estar uns anys sense produir fins que la terra regada va perdre la sal que l'aigua havia fet aflorar. Llavors sí que es va produir el canvi i l'Urgell va somriure, mentre la Segarra continuava sent xoca i depenent de la pluja, com avui mateix. Els anys que hi ha pluja hi ha collita i bona, que la terra hi té cos. Els anys de sequera, res a la panera. Una corranda del temps cantava el canvi que la gent percebia, experimentava, segons viatjava de l'una a l'altra comarca. De l'Urgell a la Segarra, una argelaga. De la Segarra a l'Urgell, un clavell. Tothom subratlla amb raó la importància històrica d'aquella família i Girona en el procés d'increment i modernització del Castell del Remei. Però la història avança, i si bé avui retornem a la tradició de la festa major, ho fem des d'una altra direcció empresarial, l'actual, la de Tomàs Cosiner. El més entusiasta propulsor del producte que ha donat un rang mundial al Castell del Vi és aquest empresari actual, i la plataforma sòlida de què ha començat a caminar, l'experiència i l'empenta, fan que les seves iniciatives prometin molt i molt. I no sols el vi, sinó el conjunt paisatgístic que la família té el propòsit de millorar amb més enjardinaments i atractius diversos. El Castell del Remei és, ja ho he dit, un referent, un fet i un fenomen que l'imaginari popular fa 200 anys que dura. Està com incrustat en la consciència